Veuran, fent una ullada al calendari, ens adonem que aquest proper dia 15 de març se celebra una efemèride instaurada oficialment ja fa uns quants anys, el 1983, per les Nacions Unides, que té com a punt de partida, que té com a origen, un discurs famós, conegut, que va fer a l'any 62 el president dels Estats Units, John Fitzgerald Kennedy, i que està directament vinculat amb el Dia Mundial dels Drets dels Consumidors. Aquesta jornada, de fa temps, serveix per difondre, per reivindicar, per donar a conèixer, per defensar arreu del món. No parlem només de casa nostra, parlem a nivell global, a nivell mundial, per defensar els drets que tenim tots i totes com a persones consumidores. I precisament aquí nosaltres, a la ràdio en aquest cas, a les xarxes socials en aquest cas, com a programa especialitzat de fa anys, a més, en el món del consum, el consum i la qualitat de vida, doncs també ens volem fer ressò d'aquest Dia Mundial de les Persones Consumidores, tot parlant, tot seguit, amb la senyora Beth Abad, que és precisament la directora de l'Agència Catalana del Consum, que és, sense anar més lluny, l'organisme encarregat a casa nostra de la defensa i protecció dels drets de les persones consumidores i usuàries a Catalunya. Àrea de consum. Notícies, entrevistes, consells. Àrea de consum. La ràdio de referència al servei dels consumidors. Amb Carles Aguilar. Senyora Abad, Beth Abad, bon dia i benvinguda. Bon dia, Carles. Gràcies per acompanyar-nos aquí. Gràcies, clar, a vosaltres. Ara comentarem a fons molts d'aquests aspectes que estan relacionats amb aquest Dia Mundial de les Persones Consumidores, però aquí a Catalunya tenim un punt de partida molt important, que és que de fa temps tenim el nostre propi codi de consum. Sí. Això és un pas definitiu, oi? Com bé sabeu, a Catalunya tenim competències exclusives en matèria de consum, i per la qual cosa, doncs, com que tenim aquestes competències, vam legislar a través del codi de consum de Catalunya, doncs, les nostres, d'alguna manera, regles del joc en matèria de consum aquí a Catalunya. És a dir, d'alguna manera, el codi de consum és aquell document, aquella normativa que recull els drets bàsics, fonamentals, dels consumidors a casa nostra. A veure, jo diria una mica més. I que els garanteix. Sí, sí, exactament, diria una mica més. Drets irrenunciables. Exacte. Quins són aquests drets? A veure, parlem-ne una mica. Mira, de fet, com tu bé deies, el Codi de Consum de Catalunya el que fa és reconèixer un seguit de drets que nosaltres entenem que són drets bàsics i, com tu bé dius, com que són bàsics, són irrenunciables. Sí, sí. I aquests són, d'una banda, evidentment, la protecció a la salut i a la seguretat. Això és un dret bàsic que tenim tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. El dret a la protecció dels interessos econòmics i socials. El dret a la indemnització i reparació dels danys quan es produeixen. Ah, exacte. Clar. I finalment, també com a dret bàsic, el dret a la informació. Va. Per això estic avui a la ràdio. Evidentment. Per poder informar a tothom aquests drets, que tenim aquests drets. Que ara la senyora Abad ens ha dit de manera molt resumida, clar, engloben molts d'altres. Sí. Perquè, clar, fer una llista referencial de tots i cadascun dels drets dels consumidors potser ens portaria massa temps, oi? Sí. Però d'alguna manera estan resumits en aquests... No, però aquests són importants perquè aquests són els bàsics. Dins d'aquests drets bàsics es desenvolupen moltes actuacions, però aquests són els bàsics a garantir i a preservar. Va, llavors... I evidentment, per què existeixen aquests drets? Perquè la base, precisament, són les relacions de consum
que això molta gent no ho sap i per això és important tornar-ho a informar, doncs les relacions de consum s'han de fonamentar amb l'equilibri entre les empreses que produeixen béns o serveis i les persones consumidores. Per tant, senyora Abad, aquests drets són els drets bàsics, fonamentals, que engloben molts d'altres, que potser ara seria una mica llarg, oi, esmentar-los? Aquests són els bàsics que em deia que hem de preservar i que he de garantir. Molt bé. I evidentment, Carles, partim de la base de que les relacions de consum, i això és important, s'han de fonamentar en l'equilibri entre les empreses, les que produeixen productes i serveis, les empreses, i les persones consumidores. Això què vol dir? Doncs que no es poden dur a terme pràctiques comercials deslleials ni abusives, i tampoc es poden incloure clàusules abusives en els contractes. En aquesta relació empreses-consumidors o consumidores s'ha de preservar això. Jo, a mi em fa l'efecte que la part, no potser la més important, però un dels eixos fonamentals entre la relació empreses-consumidors és que precisament existeixi aquest equilibri. Exacte. Es pugui mantenir aquest equilibri que afavoreix tant als consumidors d'una banda com a les empreses d'una altra banda. Per això existeix el Codi de Consum. Clar, i que d'alguna manera està, com vostè molt bé diu, doncs això està vinculat als eixos fonamentals del Codi de Consum. Mm. Però clar, el Codi de Consum també ens dona la possibilitat de reclamar quan s'escaigui. Ah, i potser ara seria el moment de recordar en quins moments, en quines situacions els consumidors, és a dir, les persones consumidores, tenim dret a reclamar. Evidentment, podem reclamar sempre que considerem que s'han vulnerat aquests drets que comentàvem, no? O que s'han vist afectats els nostres interessos. Poso un exemple, que és el més fàcil. Sisplau. No? Per exemple, quan volem, quan nosaltres, consumidors, perquè tu ets consumidor i jo també sóc consumidora, no? Sí. I els que ens escolten... Tothom, aquí no? Tothom és consumidor. Tothom és aquí consumidor. No s'escapa ningú. Ja ho va dir el president Kennedy, que dèiem abans. Ningú. Doncs, un exemple. Doncs, quan que se'ns retornin determinades quantitats, perquè no estem d'acord. O que es compleixi o s'anul·li un contracte o un deute. I també pots reclamar. Sí. O quan vulguem exigir la reparació d'un dany que haguem sofert. Quan aquesta relació que diem que ha de ser d'equilibri, no és així. Això ens dona dret a reclamar. També cal destacar que hi ha col·lectius de consumidors que estan especialment protegits. Això és important. Perquè el Codi de Consum protegeix precisament aquests consumidors que són més vulnerables. I tu em preguntaràs. Sí. I quins són aquests consumidors vulnerables? Sí. Doncs els infants i els adolescents, evidentment, les persones grans, també. Les persones malaltes, també. Sí. I les persones amb discapacitats. Aquests són els principals col·lectius vulnerables. Que el Codi de Consum doncs, fa un tractament específic perquè s'entén que què vol dir vulnerables? Que poden ser objecte de més enganys. Sí. I que, per tant, cal de protegir situacions especialment. Etcètera. I que cal protegir especialment. Val. Llavors, un cop dit això... Clar, insisteixo que avui estem fent un recull a grans trets de tot allò que comporta el contingut del Codi de Consum, però que precisament, arrel d'aquest Dia Mundial de les Persones Consumidores, creiem que és important refrescar una mica la memòria de tothom que ens escolta i de tothom que ens veu després a través de les xarxes socials. Per tant, sabem com podem reclamar, quan tenim dret a reclamar, però clar, també és necessari saber on i com hem de fer-ho i en quin termini aquest Codi de Consum es dona la possibilitat de resoldre aquest conflicte. Mira, Carles, reclamem, com bé hem comentat, perquè aquest equilibri no s'aconsegueix, no? Llavors, en primer lloc, per poder reclamar, és requisit obligatori, perquè així ho diu el Codi de Consum, en el nostre cas, el Codi de Consum de Catalunya, és requisit obligatori, no amb altres, però el nostre és obligatori, que ens adrecem a l'empresa. En primer lloc, sempre... A l'empresa o a la botiga on tu has comprat. Aquest és el primer pas en qualsevol cas. Per què? Perquè nosaltres entenem que en primer lloc has d'intentar resoldre el conflicte
en primera instància, al lloc, clar, on tu has comprat. Primer intentem una via directa, que si i aquest més acord fàcil en primera instància es produeix, el problema queda resolt. Queda resolt, perquè potser doncs, dius, escolta, no estic d'acord, ho parles... Acostuma a ser així moltes vegades. Sí, sí. Però no s'acostuma a fer. Clar. O sigui, s'acostuma a resoldre molt fàcilment, sí, però no s'acostuma a fer. A vegades això es fa per desconeixement, i per això estem aquí nosaltres. Llavors tu t'enfades, però no, vés a la botiga i dius, mira, no estic d'acord amb això. I segurament, no m'has practicat el descompte. Oh, és que no... I l'acaba... I parlar diàleg, la gent... Cal diàleg, dialogar. La gent s'entén. Cal dialogar. Cal dialogar. Evidentment, hem de fer-ho en vies que deixin constància. El que comentàvem sempre de la prova, no? Sí. Perquè si després no arribem a un acord, hem de tenir algun document, una prova, que em demostri que hem fet una reclamació. Que i tu em diràs... La gestió que cal. Quines vies deixen constància? Doncs aquestes vies són obligatòries. Sí. I quines són? En els establiments presencials, és a dir, en botigues, supers, o que... sempre han de tenir els fulls oficials de queixa, reclamació i denúncia. Aquests hi han de ser sempre. Sempre, en qualsevol cas. Els oficials. I recordo que no oficials ens poden negar el full quan el reclamem. Exacte, perquè és obligatori, ho diu el Codi de Consum. I si un establiment et diu que no en té, tu has de posar una queixa perquè és obligatòriament que en tingui. En serveis bàsics, és a dir, quins són els serveis bàsics? Sí. Llum, aigua, gas, telefonia, transports, aquests són els serveis bàsics, han de tenir, a més, un telèfon gratuït per a reclamacions. Sí. Sí. El telèfon, quan tu fas una reclamació, ha de ser gratuït. Molt bé. També ho estàs veient. Sí, sí, sí. I amb empreses a distància, que ara ja sabem que ja estan de moda, no?, fer la compra online, no?, podem fer-ho mitjançant el formulari web, que ha de tenir l'empresa en la seva pàgina web, amb un correu electrònic, no? Val. És opcional. O formulari web o un correu electrònic. Molt bé. Sobretot amb acusament de rebuda i de lectura. Tu has de tenir una prova. Clar, això de l'acusament de lectura potser és més complicat. No, però has de tenir el Has de tenir el... Que o sigui que potser... l'altre realment ho ha rebut. Exactament. Val? Però potser aquí caldria fer una mica més d'èmfasi, eh? I... com que estem parlant a distància, un altre que cada cop s'utilitza menys, però també s'utilitza, és la carta certificada o el burofax. Quan és molt, molt seriós el tema, jo aconsello un burofax. Sí. Perquè és la prova fehaçent que l'altre l'ha rebut. El burofax no ha perdut en cap cas aquesta, permeti'm la paraula, aquesta solemnitat que té, perquè és el que quan reps un burofax... dius, al tanto, que això va en sèrio. Perquè això està registrat. Això va seriosament, Això està registrat conforme tu l'has rebut. Correcte. O sigui, no et poden sortir per l'ocit. De qualsevol de les maneres, ja sigui a nivell presencial, ja sigui en serveis bàsics, ja sigui en compres a distància, hi ha un termini màxim, oi, de resposta? Sí. Quin és aquest termini les màxim? Les empreses sempre tenen 30 dies per respondre a les reclamacions. 30 dies a comptar del dia que tu presentes la reclamació. Sí, com hem dit, en tots els casos s'ha de garantir que els consumidors, i això insisteixo molt, tinguem constància de la presentació de la reclamació. És a dir, si tu no pots demostrar que has reclamat, difícilment prosperarà la teva reclamació. És obvi, però a vegades passa això, Exacte. No podem demostrar que... el que hem reclamat i, per tant, perdem tots els drets. Perquè si finalment, i no vulgui, però si finalment ens hem d'adreçar, evidentment, a l'Agència Catalana del Consum per resoldre algun problema, haurem de presentar alguna prova de que aquesta reclamació prèvia a l'empresa s'ha fet. Evidentment. Si jo et demanaré, tu ja vas fer la reclamació a l'empresa? I em dius, no la tinc, doncs... Queda clar. És molt important això que diu la senyora Baté. També hem comentat que els fulls oficials hi ha de tres tipus. Queixa, reclamació i denúncia. No necessàriament perquè t'ordre, però és el que hi ha. Queixa, reclamació i denúncia. I també penso que ara és important recordar a la nostra audiència la diferència entre aquests tres conceptes. Queixa, reclamació i denúncia. Aviam, la queixa és la més usual, la més... simple, perquè de fet el que en aquest cas no demanem cap indemnització, el que fem és senzillament deixar constància, amb una queixa, el que fem és deixar constància de la nostra disconformitat per un mal servei, per exemple, un tracte inapropiat. Sí. Em queixo perquè no m'han tractat bé. Val. No comporta cap infracció, però vull deixar constància que en aquest establiment no m'han tractat o no m'han atès. Val. Com crec que... I això també ho podem fer per escrit, per escrit, no, això amb el full oficial. S'ha de fer per escrit. I encara que sembla que no serveixi, serveixi de molt. Sí.
Perquè si un establiment té moltes queixes d'una mala atenció, uh-huh, és que alguna cosa està passant amb el tracte al públic. I, sí, per tant, sí, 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 l'empresari o el propietari, uh-huh, de la botiga pot prendre mesures perquè això no torni a passar. Molt si bé. No ens queixem, jo no ho sabria. No? Val, però per que tant, quedi la clar... queixa és això, deixar constància, sí, que el tracte que he rebut és inapropiat o no m'agrada. Perquè quedi clar que aquesta queixa que diu la senyora Abad no comporta cap tipus d'indemnització. Exacte. Eh? Només informem a l'establiment perquè pugui millorar la seva qualitat en la prestació del Correcte. Servei. Bé, ara volem fer una reclamació. Reclamació. Què en és una reclamació? Sí. En aquest cas, en canvi, la reclamació, demanem a una empresa o a un professional la reparació d'un dany. Aquí ja demanem algú. Uh-huh. I què demanem? Doncs podem demanar el retorn de determinades quantitats, o sigui que se'n retornin uns diners que nosaltres entenem que són indeguts. Sota el nostre criteri, o... que després ja es veurà si tenim una raó. Exacte. O la rescisió d'un contracte, o sigui, aquí demanem, si és un tema d'un contracte, que s'anul·li el contracte, o l'anul·lació d'un deute. Aquí ja demanem. En la reclamació demanem. Per tant, quan fem una reclamació, hem de posar ja la quantia, així com amb la queixa no, aquí ja tenim una reclamació d'aquests diners i justificar aquests diners, per exemple. Queixa, ja ho hem comentat, reclamació, ens ho acaba d'explicar la senyora Abad, i ara la denúncia, que això ja pel seu... Ja és el top. Pel seu esperit, doncs ja és una cosa més seriosa, eh? I és el top. Jo vull denunciar. És una denúncia a consum, no als Mossos. Sí, no, que a vegades la gent ho confon. No, però tot i això, el concepte és similar. Sí, és una... Què és una denúncia de consum? Doncs la denúncia a consum és que posem en coneixement de l'administració, en aquest cas l'Agència Catalana del Consum, perquè estic... No? Que uns fets que poden ser una infracció administrativa... Estem parlant d'infraccions administratives, no penals, eh? Sí, sí, sí. Administrativa, per tal que s'investigui, si s'escau, s'actuï d'ofici per corregir aquesta conducta infractora. És a dir, ara ho he dit molt tècnic, eh? Sí, sí. Ho he dit molt tècnic, però ara s'ho explicarà de manera més entenedora, eh? El que es defensen són els interessos generals, uns interessos generals, no només... No el nostre cas en particular, perquè el cas particular seria la reclamació. Val, sí. La denúncia és algo que afecta a tots, a més gent. A tots els consumidors. Que poden fer ús d'aquest producte o servei. Oh, exacte. Eh? Llavors, quan no és un el meu interès, és que jo he de, nosaltres hem de, s'ha detectat algo que pot afectar a tot, afectar a tu, a mi, al meu veí, al meu parent, al meu amic... O... El que seria, llavors, permeti'm, una denúncia solidària. Una denúncia de dir, d'alguna a manera. Tal lloc, per exemple, hi ha un producte en mal estat i que pot fer repercutir la salut de molts, fem una denúncia. Val. Llavors, jo crec que ja ho tenim prou clar. Queixa, reclamació, queixa, denúncia. Reclamació i denúncia. Eh? Tres conceptes englobats dins del mateix apartat, però diferenciats cadascun d'ells amb les seves pròpies atribucions. El més normal és la reclamació. Hem presentat una reclamació, senyora Abad, a una empresa, i no hem rebut una resposta satisfactòria en aquell termini que dèiem abans de 30 dies. Què fem? Com podem actuar? Doncs molt fàcil. Si no rebem la resposta satisfactòria, o sigui, tu, en primer lloc, has fet la reclamació. Ha passat un mes i no ens, o no ens han contestat. Poden passar dues coses. O que no ens han contestat, que han passat a tu, o que el que ens han contestat no ens agrada. No és satisfactori. El que ens diuen no ens convenç. Llavors, què podem fer? Pues, evidentment, podeu anar a l'Oficina Municipal d'Informació del Consumidor, és a dir, en els consells comarcals i a les oficines comarcals, i perquè estigui proper doncs, un servei pròxim al consumidor o consumidora. També et pots dirigir, evidentment, a l'Agència Catalana del Consum, i aquí nosaltres posem facilitats. Pots venir de forma presencial. Jo sempre aconsello que quan el tema és una mica problemàtic, complex, vingueu presencialment, perquè tenim professionals que et poden atendre. Sempre hi ha més disponibilitat de temps. Si no és tan problemàtic o complex, què podeu fer? Doncs, evidentment, posem totes les facilitats del món, que és et pots adreçar per correu postal, des de la web, allò que diem sempre, consum.gencat.cat, que molt hi ha el formulari. Molt fàcil d'accedir-hi. O ara, amb la nova aplicació mòbil, que també la tenim, d'Infoconsum, la nostra app. Són tres. És a dir, posem eines perquè no puguis dir, és que és molt complicat, no. Jo crec que avui dia ningú pot dir que no li posen a l'abast les eines, els instruments, per formular una queixa, una denúncia,
o una reclamació, si s'escau, de manera fàcil i de manera molt directa. I clar, nosaltres què farem? O bé nosaltres, o com hem dit, l'Oficina Municipal d'Informació, les OMICs, diem sempre, doncs recordem que nosaltres el que fem, doncs intentem solucionar el vostre problema mitjançant vies que són gratuïtes, o sigui, això no costa ni un euro als consumidors. No, també és important remarcar-ho, tot això que la senyora ens està explicant és un servei gratuït, sense cap cost pel consumidor. Exacte. Voluntari i important, extrajudicial. Què vol dir això? Doncs que s'utilitzen vies de resolució dels conflictes com la mediació de l'arbitratge sense necessitat d'anar a un jutjat. O sigui, estem parlant de sistemes extrajudicials per resoldre conflictes de consum. Exacte. Que també en aquest cas segueixen sent tots ells gratuïts, no hi ha cap cost. Sí, cap cost. Com es pot accedir a aquests sistemes extrajudicials? Mira, són sistemes, com tu bé has dit, Carles, alternatius de resolució d'un conflicte. Això és important, eh? Sí. I només prosperen, evidentment, si les dues parts volen. Val? Això què vol dir en la pràctica? Consumidor, què vol dir? I empresa. És a dir, que s'han de posar d'acord les dues parts per resoldre conflicte de manera conjunta. Conjunta. Vull dir, és voluntari, però evidentment per part de les dues parts. Si una part vol i l'altra no vol, doncs... cada cop més, he de dir, que els consumidors, consumidores demanen aquestes vies i les empreses nosaltres també és funció de l'agència i meva personalment, doncs difondre i informar de l'existència d'aquestes vies i de les avantatges que tenen aquestes vies, no? I no cal anar al jutjat, que és un tràngol. Aquests acords que s'han d'establir prèviament entre l'empresa i el consumidor s'han de fer per escrit sempre o no necessàriament? Mira, el que busquem nosaltres en primer lloc és una solució acordada. I aquesta solució acordada, que això ho fem des de l'agència, es fa amb la mediació. Vull posar molt de relleu el tema de la mediació, perquè és un concepte que afortunadament va a més, però encara ha d'anar més, perquè és una, és una solució molt satisfactòria per les parts per arribar a un acord. No? Per tant, apostem des de l'Agència Catalana del Consum, apostem fermament per la mediació. Per què? Ara ho entendreu. Perquè és un procediment ràpid, és molt ràpid, senzill i gratuït. I en aquest procediment intervé una tercera persona, el mediador o la mediadora. Sí. I tu em preguntaràs, i què és el mediador o la mediadora? Doncs els professionals que hi ha a l'Agència Catalana del Consum o a les OMICs, que s'han format... Són persones expertes. Expertes en arribar a aquesta mediació. Clar, per tant, què fa? O sigui, poso un exemple i tothom ho entendrà. Sí, tu poses la reclamació entre l'Agència Catalana del Consum va a la mà d'un mediador, el mediador es posa en contacte amb l'empresa, intenta mediar i resoldre el conflicte. Val. Això és el paper principal de la figura del aquí mediador. Aquí potser alguna persona no li costa ni un dur, que ens escolta ara es pot preguntar. Val, correcte, són persones expertes en el món del consum, però fins aquí... És una pregunta que es poden fer moltes persones. Fins a quin punt són imparcials? No, és que han de ser imparcials i neutrals, perquè aquestes són persones que són professionals que treballen a l'Agència Catalana del Consum, o sigui que no... I la seva formació i la seva professionalització és la d'ajudar al consumidor i a l'empresari a trobar una solució. Si l'objectiu final d'un mediador és una persona neutral... No és posar-se a favor de cap de les dues parts. Cap de les dues parts, que el que vol, la seva funció és aconseguir que aquestes dues parts es posin d'acord. Llavors, ha quedat clar. Primer pas, la mediació. Que si aquesta mediació no conclou de manera eficaç, llavors passem al tema de l'arbitratge. Exacte. Gratuït, senzill... No, perdona, i per acabar, la mediació, aquest acord, tu em diràs, aquest acord es pot fer per escrit, eh? Sí. Clar. Es pot fer o... El de la mediació es pot fer per escrit. Es pot fer o s'ha de fer, perquè ho preguntava al principi. Sí, s'ha de fer per escrit. S'ha de fer sempre per escrit. Per què? Perquè de manera que... Per què? Perquè si alguna part de les parts incompleix... Va, clar. Doncs s'ha de deixar constància. Tu tens una constància davant dels tribunals. Per tant, sempre... Aquest acord de la possible mediació que es produeixi s'ha de fer per escrit. Sí, perquè pot anar pels tribunals. I també
perquè si s'incompleix aquest acord, es pot de mediació, per mediació, és una infracció administrativa en matèria de consum. Vol dir una multa, tant, eh? Tant si parlem de, tant si parlem de mediació com de l'auda arbitral, en no, l'auda arbitral és una altra cosa. Vale, doncs parlem. Ara estem parlant de la mediació. Ara o sigui, parlem la mediació de la mediació. S'ha de fer per un acord per escrit, sí, perquè sí, si s'incompleix es pot denunciar, però és que a més hi ha una sanció administrativa en cas en matèria de, que no de consum, o sigui, una penalització. Passem econòmica. Al següent pas, que seria l'arbitratge de l'arbitratge. Consum. Quina diferència hi ha entre mediació i arbitratge? La mediació és en primera instància. Primer has de fer la mediació. Si tu no tenen surs, amb la, si fas la mediació i no arribes a l'acord, l'òptim és que arribis a un acord. Val, però pot ser que no s'arribi. No s'arribi. Doncs tens dues opcions. No? La, una extrajudicial és l'arbitratge, l'altra és la judicial, demà als tribunals, però nosaltres oferim la de l'arbitratge. I, com he dit, l'arbitratge també és extrajudicial, vol dir que no vas als jutjats, vas a l'Agència Catalana del Consum, que tenim el Tribunal d'Arbitratge de Catalunya, i que no deixa de ser un tribunal, però, però, un àmbit diferent, però, exacte, però un tribunal. Ja t'explicarem per què. Ara ho comentem, sí. Que és voluntari. Què vol dir? Que en aquest cas només procedeix l'arbitratge si les dues parts volen. Si estan adherides a l'arbitratge. Si tu, consumidor, vols l'arbitratge, però l'empresa no ho vol, no està adherida, no pots anar a l'arbitratge. No. Així com la mediació sí, la mediació és previ, és arribar a l'acord, aquí no. Aquí ja és un tribunal. Val, no? I hi ha empreses que estan adherides i n'hi ha empreses que no. També, i objectiu que és voluntari de l'agència, també per les empreses. Que cada cop hi hagi més empreses, i aquí faig un reclam, més empreses que s'adhereixin a l'arbitratge. Correcte. Per tant, per què es vol l'arbitratge i per què demano que la gent, que tothom aposti per l'arbitratge? Cada cop hi ha més empreses que són conscients i cada que cop adherir-se... El missatge està arribant, eh? Exactament, el sistema arbitral de consum és bo per elles mateixes. Per elles mateixes. Però expliquem el per què. Sí. Primer, perquè és un procediment gratuït. Això és molt important, eh? Que, perquè ni la persona consumidora ni l'empresa ha d'abonar cap despesa. O sigui, és gratuït completament. Molt bé. Res. És senzill, perquè les parts es poden defensar per si soles, o sigui, no et cal advocat ni procurador. Tu estàs davant de doncs, un jutge del tribunal i l'empresa i l'altra persona... I tu expliques el teu cas... I ja està. Sense necessitat de que ningú et recolzi, diguéssim, professionalment parlant. Exacte. I l'altre perquè és voluntari, perquè aquesta via només prospera si les dues parts, com l'hem dit abans, ho accepten expressament. Vale. I a més, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, és imparcial. I per què és imparcial? Perquè la decisió final la pren un òrgan arbitral. I aquest òrgan arbitral és com un tribunal petitet. Sí. Garanteix la transparència i la imparcialitat. I a més dona veu a les dues parts a que es puguin defensar. I a més el seu laude, allò que deia abans, és com una sentència. És inapel·lable. És a dir, el que digui el tribunal s'ha de complir. S'ha de complir. No hi ha possibilitat de recórrer aquí. No hi ha recursos. Perquè com que prèviament les dues parts ja han acceptat... Ja s'han posat d'acord i aquesta és la via de futur. Clar. És la manera que puguem resoldre temes que no cal que vagin als jutjats, que estan tots col·lapsats de feina, i si es poden realment solucionar conflictes d'aquesta manera, que a més són gratuïts i que és molt més ràpid. Tu, això, en 3 mesos o 2 mesos t'has resolt un tema, que en via judicial pot estar 2 anys. I que, sortosament, com deia ara la senyora Abad, cada any són més les empreses, cada any són més les empreses que s'adhereixen al sistema arbitral de consum. I més persones consumidores que ens ho demanen, perquè ho han de demanar les dues parts. Clar, no, i a més, l'agència, en aquest cas, l'Agència Catalana del Consum publica el llistat d'establiments adherits. Adherits, que tothom pot saber-ho. Podem demanar aquest llistat per saber si aquella empresa on anem a comprar o contractar un servei està o no adherida. Amb la qual cosa, això també és una garantia per l'empresa, però també per nosaltres. Exacte, i a més, quan hi ha un fet que afecta a molts consumidors i consumidores i van al laude arbitral, la resolució del conflicte és molt més ràpid. Clar. Pensa en les preferents. Sí, sens dubte. Pensa en les clàusules terra. Clar. Tot això es va resoldre per la Junta d'Arbitratge de Catalunya. Clar. I imagina't si hi haguessis... No, sens dubte. Hi ha gent que
va anar a la via judicial i encara està pendent. I en casos menys complicats, això es pot resoldre, molt, no sé, per dir, en un parell de setmanes. Ho pots tenir resolt. O màxim, tenim un termini establert que no el podem passar. Però clar, no estaràs 6 setmanes, un parell d'anys, per exemple. Com el màxim són 6 setmanes. Màxim 6 setmanes. Vull dir, els avantatges són més que evidents. Són més que evidents. Molt bé, doncs jo crec que hem fet un bon recull. Encara ens hem quedat una mica curts de temps, però crec que hem fet un bon recull d'aquells aspectes bàsics, fonamentals, essencials, dins d'aquesta commemoració que avui hem fet, d'alguna manera, del Dia Mundial de les Persones Consumidores d'aquest 15 de març. Sí. Acabem, senyor Abad, recordant quines són, com sempre fem, les vies d'accés per tenir a l'abast més informació, si cal, sobre tot allò que ens afecta com a persones consumidores. Si voleu tota la informació de l'agència, no només per fer queixes, reclamacions, sinó tot el que anem publicant, que perquè calgui, nosaltres fem alertes i donem consells i recomanacions. Doncs la nostra web és consum.gencat.cat. Molt fàcil. A més, també tenim una pàgina de Facebook, de l'Agència Catalana del Consum. Tu posen al Facebook l'Agència Catalana del Consum i et surt. Surt a la primera, Exacte. Que ho tinc comprovat. Tenim el compte de Twitter, que és @consumcat, que cada cop rebem més alertes o informacions pel Twitter. És una bona eina per nosaltres, perquè la gent ens fa arribar queixes pel Twitter, i això és important. L'última aplicació que vam inaugurar fa un parell de mesos, que és l'aplicació mòbil d'Infoconsum, l'app d'Infoconsum. O sigui, que posem totes les eines a l'abast dels consumidors i consumidores perquè l'accés a l'Agència Catalana de Consum sigui ràpida, fàcil, eficient i eficaç. I que resolguin tots els problemes. Jo la felicito, doncs, com a cap visible de l'Agència Catalana del Consum, per haver vingut avui al programa i per fer aquest recull, aquest recordatori dels drets bàsics fonamentals que es commemoren cada any aquest 15 de març, és a dir, el Dia Mundial de les Persones Consumidores. Gràcies. Gràcies, Carles, per donar-me aquesta oportunitat. Gràcies. Gràcies. Consum, la ràdio al servei dels consumidors. Amb Carles Aguilar.